així és com ho recordo. Va ser un nen que estava perdut al desert i amb la seva manera d'entendre les coses, de cop se'n va obrir un univers. Potser només va ser un somni a causa dels deliris de la set, però alguna cosa dins meu es va moure en sentir la rialla d'aquell nen. I allà vaig aprendre que tot depèn de mi i que tots tenim un petit príncep a dins. Només cal voler-lo sentir. Allà vaig aprendre que l'essencial és invisible al sud, que aprendre a estimar i ser feliç és el que vull. No sé si va ser real quan em parlava de roses i de baobabs, o de guineus que eren amics increïbles quan es deixaven domesticar. No responia a les meves preguntes i em regalava un silenci inquietant. Em vaig anar fixant a les coses petites que són en realitat les importants. I allà vaig aprendre que tot depèn de mi i que tots tenim un petit príncep a dins. Només cal voler-lo sentir. I allà vaig aprendre a mirar-me al món d'una manera diferent i així ho va fer ell. Vaig aprendre a recordar que jo també vaig ser un nen. És el que ens passa a les persones grans, que sovint ens oblidem. I allà vaig aprendre que l'essencial és invisible als ulls, que aprendre a estimar i ser feliç és el que vull. I ell va ensenyar-m'ho com ningú.